L'èxit té una durada de curs escolar. En línies generals, el primer trimestre de curs el destinem a la creació i posada a punt de l'espai Lèxit. De gener a maig realitzem les 20 sessions Lèxit i a final de maig s'acaba el programa i s'avalua. Com a tard, s'hauria de començar la primera sessió al gener, però si pots començar-la abans, molt millor. Si estàs veient aquest vídeo a mitjans de curs i vols començar el Lèxit, et recomano que ho vagis treballant per implementar el proper curs i així puguis garantir les 20 sessions lectores. Per a la posada a punt i creació de l'espai Lèxit és important que creïs les aliances i l'equip impulsor, seleccionis el grup d'infants, cridis al voluntariat, facis la selecció del voluntariat i generis els aparellaments entre infant i persona voluntària. A partir d'aquí, dinamitza les 20 sessions lectores. Fes l'avaluació inicial de la comprensió lectora i l'acompanyament als infants i persones voluntàries durant tot el curs. Finalment, l'avaluació final de la comprensió lectora, l'avaluació de l'equip impulsor i la de tots els agents participants.